Roquet es va avançar el diumenge l'acte de commemoració del primer aniversari de l'1 d'octubre. Ho va fer amb una marxa que va arrencar des de Tortosa, Jesús i Roquetes, com la que el 3 d'octubre de l'any passat va servir per rebutjar la brutalitat amb què la Guàrdia Civil va actuar durant la jornada del referèndum. La manifestació va travessar el carrer Major de Roquetes, passant pel davant del pavelló poliesportiu, on aleshores es van instal·lar les urnes, i va finalitzar el carrer fins a aquell moment conegut com a Constitució. Una via que a partir d'ara es coneixerà amb el nom d'1 d'octubre. L'alcalde Paco Gas no va voler amagar el sentit polític del canvi. No canviem un nom d'un carrer perquè sí. El canviem per uns fets, però també el canviem perquè tenia un altre nom. Seria carrer de la Constitució. Una Constitució que ja no ens representa, una Constitució que és l'herència del règim franquista i una Constitució que ha sigut capaç, com vam veure fa un any aquí a Roquetes, que són capaços d'enviar-nos totes les forces possibles per tal d'impedir un acte de sobirania, per tal d'impedir un acte plenament democràtic com era el de poder votar aquell dia. L'aprovació del canvi de nom es va fer en un ple amb els vots a favor d'Esquerra i el PDeCAT, l'abstenció del Partit Socialista i el vot en contra de Plataforma per Catalunya. La via està a escassos 100 metres del pavelló que va ser la seu de la votació durant el referèndum i que va patir la intervenció de la Guàrdia Civil.